volia fer també parlar de jugadors com el Ronaldinho. Eh? El Ronaldinho és un jugador que va tornar al somriure a aquest club l'any 2003 i a partir d'aleshores doncs, Ronaldinho, Messi, molts altres jugadors doncs, ens han portat que en aquests darrers anys doncs, segurament, no segurament, som els, tot, el club que guanya més títols, el club que té més èxits esportius, per tant, podem estar contents d'aquests jugadors que també formen part d'aquest llibre, doncs que ens han portat el, el, a l'èxit i ens estan portant a l'èxit i encara ens queden aquestes properes setmanes també penso en moments també de, d'exitosos. De, per tant, són 12 temporades que necessiten al cap del món de la història del futbol. Ramon, abans parlaves de, de som el grup més gran del món, som el club més gran del món i també doncs, som el de més èxits. I, i amb això sí que, que n'estem molt contents. Per acabar, només dius que venen dies emocionants, eh, el Barça no para. Avui presentem aquest diccionari, però el Barça no para, demà ha passat i fins a final de temporada crec que viurem tots doncs, l'emoció, la il·lusió del que per endavant. Disfrutem-ho, gaudim-ho, perquè em portem ara, com deia 12 anys d'èxits i, i això no sol passar, però crec que si tots anem junts, treballem fort i anem units, eh, això pot allargar-se 10, 12 i 20 anys més.